experiència és molt positiva, fa un recull de tot el que nosaltres estem gestionant i sobretot el que ens trobem sobretot a la porta de l'entrada del centre de salut. La primera atenció que es dona a la ciutadania. Ens dona eines per treballar, gestionar i solucionar. Jo crec que és una cosa que hem de fer per especialitzar-nos, continuar formant-nos, i és important perquè és que al fi i al cap nosaltres estem cada dia, canviem i anem adaptant-nos a les situacions que tenim socials. Som la porta d'entrada del sistema sanitari i ens hem d'adaptar a les necessitats i tot el que comporti. Sí que potser tenim més clar que la medicina i l'infermeria han canviat, però els administratius també. Nosaltres ja no sols donem hores, sinó que gestionem un ventall molt ampli per poder donar una sortida i una resposta efectiva a totes les necessitats que tenen els usuaris que es presenten al centre.